La història dels tatuatges al nostre país va començar als anys 70, on els mariners es tatuaven diversos símbols. A principis dels 80 el fenomen va expandir-se més i especialment amb la cultura alternativa, que considerava aquest art com una extravagància. Avui en dia s'ha posat cada vegada més de moda i és normal a l'estiu gaudir de la vista de 1.000 tatuatges diferents a les platges, on encara que es vulgui no es poden amagar. Per molts, els tatus simbolitzen reptes o filosofies de vida i últimament s'ha posat molt de moda tatuar-se frases o lletres, més que dibuixos. Hem parlat amb Dani Gata, tatuador d'Olot, que fa 4 anys que ha establert el seu estudi a la ciutat. Jo me'n vaig anar a Eivissa i a partir d'aquí vaig veure tatuatges, gent que tatuava i a partir d'aquí vaig decidir començar a tatuar. Abans de ser tatuador me n'havia fet uns quants, però quan he sigut tatuador me n'he començat a fer molts més. S'hi enganxa una mica, Si te'n fas un, si te'l fan bé, te'n vols fer més. Però avui en dia la gent vol més lletres. També, aquí és un poble i poder estar més amb lletres i coses així. A Barcelona, per exemple, és més artístic, més tatuatges més grans, cames, braços. L'Agència Espanyola de Medicaments aconsella evitar els tatuatges temporals fets amb henna negra, ja que pot provocar al·lèrgies severes a la pell. Sanitat aconsella tenir precaució amb els tatuatges que s'oferten a la platja durant l'estiu. Per tant, si tens pensat fer-te'n un, és millor anar a un centre especialitzat. Dani ens ha explicat també que està molt content amb la resposta que està obtinguent per part de la gent de la comarca. Podem una setmana, 4 o 5, per exemple, però sí, pensava que faria molt menys. Hi ha hagut molt bona acceptació al blog i estic molt content.